Val, doncs som-hi. Molt bona nit, comencem aquest ple ordinari del mes de gener. El primer punt de l'ordre del dia, com ja vam fer en l'últim ple extraordinari, és l'aprovació s'escau de l'acord que habilita la realització telemàtica del ple de l'Ajuntament. El fet que la Ingrid us preguntarà si us trobeu a Corbins o a la vostra casa i no ho feu des de fora. Crec que la Ingrid ara sí que... Ara. Ingrid? Sí. Bueno, posem a votació això de l'apreciació de la concurrència de la situació descrita aquesta per convocar el ple, no? El ple de forma telemàtica i a part, si m'aneu dient si esteu a Corbins, jo us vaig dient el nom, o a Corbins o territori espanyol, diguem-ho així. Enric Camacho B. Sí, a Corbins. Vinga. Josep Maria Capdevila. Josep Maria? Ara. Sí, a Corbins. Perfecte. David Lesan. Sí, a Corbins. Anaïs Camarasa. Sí, a Corbins. Eric Berga. Sí, a Corbins. Jordi Camats. Sí, a Corbins. Anna Belló. Sí, estic a Corbins. Jordi Verdú. Sí, a Corbins. Perfecte. D'acord. Passem al punt número 2, que és lectura i aprovació i escau de les actes de sessions anteriors. Com bé recordeu, en tenim dos, l'últim ple ordinari que vam fer el 9 de novembre i l'extraordinari que vam fer pels pressupostos del 23 de desembre. Si teniu algun dubte, alguna qüestió sobre les actes? D'entrada no tenim res, Jordi. Doncs Ingrid, si vols passar la votació. Vinga. Enric Camats. Sí. Josep Maria Capdevila. Sí. David Lesan. Sí. Anaïs Camarasa. A favor. Eric Berga. A favor. Jordi Camats. A favor. Anna Belló. A favor. Jordi Verdú. A favor. Doncs aprovat per unanimitat. Merci. Passem al punt número 3, que és donar compte de les resolucions de l'alcaldia adoptats entre la darrera convocatòria preordinari i aquesta present. Us ho heu pogut mirar, si hi ha alguna qüestió o algun que voleu que comentem. Sí, només hi havia un parell o dos de coses, un parell o tres de coses, que no sé si és el que parlàveu al principi, o també em sona que potser en algun altre ple ja ho havíeu comentat. El tema de la contractació TEI reforç i el tema de l'aprovació de les bases pel tema de contractació mestre d'infantil. Me sona que ho heu comentat en altres plens, però senzillament és fer recordatori de la situació, diguéssim, i de la justificació d'aquests serveis i ja està. Sí, els dos fan referència a la llar. Fins ara teníem una borsa de TEI, que és el que hem anat fent substitucions d'una de les últimes que va tindre Covid, i per això vam fer aquesta aprovació de contractació de reforç tirant de la borsa que ja teníem a terme, i el de la borsa de mestres és perquè a la nostra llar hem de tindre una mestra d'infantil i, clar, quan la Dorita està de baixa, en aquest cas particular, la millor contractació és contractar amb un altre mestre. I més si ara tenim potser una baixa de més llarga durada, per fer-ho bé, una cosa és que sigui una setmana o un suport o algun dia en concret, tirar de TEIs, de tècniques d'educació infantil, però per això ara hem engegat aquesta borsa, que ara estem en el procés que hem demanat la correcció d'algú si s'ha equivocat o s'ha deixat alguna documentació, estem en aquest període de delegacions, per poder disposar també d'una borsa de mestres, igual que la que tenim de TEIs, doncs de mestres. Vale, doncs ja està. Només era refrescar això i ja està. Val, aquest punt no s'ha de votar. El punt 4 és la ratificació de decrets, que no en tenim. Passaríem al punt número 5, que és l'aprovació si escau de la sol·licitud de renúncia de la Toni Torrelles Viguera al càrrec de regidora, declaració de vacant i sol·licitud del nou nomenament substitut per a la Junta Electoral Central. Com ja vaig avançar al David i que la Toni també us ha enviat un correu a totes i a tots,
per un tema de salut i personal, doncs no pot continuar amb les seves funcions de regidora i per això doncs, ha presentat la seva renúncia al càrrec. Com ja vaig avançar, el nostre grup de Corbins Actiu Acord Municipal ho han proposat a la següent persona de la llista, que ha acceptat el repte de fer aquest que quede mandat, aquest temps que ens queda de mandat, i el procediment és aquest següent, que ara doncs, passem a votació al ple la renúncia de la Toni Torrelles, ho enviarem a la Junta Electoral Central perquè ells aprovin aquesta renúncia i ells mateixos ja proposen, en aquest cas, la següent persona de la llista. I quan ens ho acceptin haurem de fer un nou ple extraordinari mateix per poder que aquesta persona pugui prendre possessió del càrrec. Alguna qüestió, alguna pregunta? No, ok. Jo em pensava que se podia fer tot amb el mateix i ja veig que no, que primer és com la renúncia aquesta i suposo això, comunicar-ho com a tal i després l'aprovació com la presa de possessió de la nova persona aquesta. Sí, la competència en aquest cas és de la Junta Electoral, igual que quan se formen les llistes i es pren possessió al primer ple, doncs de la mateixa manera és aquest l'ordre i per això doncs en aquest cas ho hem d'enviar a la Junta Electoral Central perquè ara és la que està vigent en aquest moment perquè ells ho puguin fer validar-ho, d'acord? Em sap molt greu que no pugui continuar la Toni, però el primer és la salut i s'ha de cuidar un mateix i res més, si us sembla, Ingrid, ho passem a votació. Vinga. Enric Camats, Sí. Josep Maria Capdevila, Sí. David Lesan, Sí. Anaïs Camarasa, A favor. Eric Berga, A favor. Jordi Camats, A favor. Anna Belló, A favor. Jordi Verdú. A favor. Aprovat per unanimitat. Passem al punt número 6, que és l'aprovació, si escau, de l'increment salarial al personal funcionari laboral de l'Ajuntament de Corbins, d'acord a la llei 22/2021, de 28 de desembre de 2021, dels pressupostos generals de l'Estat per l'any 2022. Ingrid, si el vols explicar una mica. Sí, això com sabeu, va sortir a la llei de pressupostos que el personal funcionari i personal laboral de les administracions públiques tenien dret a aquest augment del 2%. Llavors, com que això ja ho havíem previst al pressupost del 2022 que vam aprovar, simplement és passar per ple això que s'augmenta la massa salarial del personal laboral i del personal funcionari, doncs aquest 2%. No sé si teniu alguna altra pregunta o dubte. No, podem passar a votació. De fet, també era un tema ja que s'havia esmentat i ara s'ha de passar pel ple. Doncs començo les votacions. Enric Camats, Sí. Josep Maria Capdevila, Sí. David Lesan, Sí. Anaïs Camarasa, A favor. Eric Berga, A favor. Jordi Camats, A favor. Anna Belló, A favor. Jordi Verdú. A favor. Doncs queda aprovat per unanimitat. Passem al punt número 7, que és l'aprovació, si escau, de l'adhesió al Sistema Central d'Adquisicions de Béns i Serveis de la Generalitat de Catalunya. També, Ingrid, si ens el vols explicar. Sí, això és igual que estem nosaltres a l'Associació Catalana de Municipis, que tenim una central de compres que ens permet no fer licitacions en certs punts. La Generalitat de Catalunya també té aquest servei. Sincerament ho desconeixia i me'n vaig enterar fa relativament poc i hem mirat algunes coses que potser ens poden ser d'utilitat. Llavors, aquest seria el cas d'adherir-nos i després, en vista de les propostes que tinguin, cada cosa que hagin listat ens interessarà o no adherir-nos. Això també depèn perquè hi ha algunes coses que estan també a la CM, són comunes, però hi ha algunes coses que no. Doncs seria la part de les que no, podríem anar aquí, igual que fem a la central de compres de la CM. Una cosa, Ingrid, pots ficar, per exemple, algun exemple de... Perquè, clar, aquí fica com... Espera't un momentet.
Adquisició de béns i serveis. Pots ficar algun exemple de dir, hosti, doncs igual en un cas d'aquestos això ens podria interessar i per això ho passem per aquí i ho aprovem o no ho aprovem? Sí, ara estem mirant la de prevenció de riscos laborals. El servei de prevenció de riscos laborals, en principi, és un servei de forma continuada en el temps, s'hauria de licitar, encara que l'import sigui petit, per lo que estableix l'article 118 dels contractes menors. Llavors, he vist que ells tenen la prevenció de riscos laborals licitada i preguntarem a veure si és possible que ens adherim, perquè hi ha vegades que t'has d'adherir al moment que fan la licitació i hi ha vegades que sí, que a posteriori t'hi pots adherir. Però bueno, és com una porta que deixem oberta i en futures ocasions trauran altres coses que potser ens interessen. També ens van comentar el tema de les alarmes. Això encara no ho he acabat de trobar, perquè trobava serveis externs de protecció i de vigilància, no acaben de ser alarmes, però algú m'ha comentat que ho havia fet amb les alarmes. Llavors, és qüestió d'anar mirant tot el que tinguem i si ens hi podem encabir, millor. Tot el que no sigui que nosaltres ens puguem treure i licitar, la veritat és que és d'agrair perquè no donem per a tot. Vale, doncs ja està. Ja era només el fet de dir en quin tipus de serveis, no? Doncs ja està més que explicat. Merci. Vale. Doncs passem a la votació, no? Enric Camats, sí, Josep Maria Capdevila, Sí. David Lesan, Sí. Anaïs Camarasa, A favor. Eric Berga, A favor. Jordi Camats, A favor. Anna Belló, A favor. Jordi Verdú. A favor. Doncs aprovat per unanimitat. Doncs passarem al punt 8, que és una mica semblant, que és l'aprovació, si escau, de l'adhesió al conveni de col·laboració entre l'Agència Estatal de l'Administració Tributària i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Aquest cas és en matèria d'intercanvi d'informació tributària i col·laboració en la gestió recaptatòria amb les entitats locals. Si vols donar una mica més de detalls, Ingrid. Sí, aquest punt és perquè nosaltres cada vegada que contractem amb algú o paguem, tenim l'obligació legal de comprovar que estem al corrent de la Seguretat Social i Hisenda. Per poder entrar a la UOC a via oberta i poder fer la consulta s'ha d'haver firmat aquest conveni, si no, no ens ho deixen mirar. En aquest cas, al ser l'agència tributària, el que estem fent és que ens habilitin a poder mirar-ho. També és veritat que de vegades hi ha errors i no acaba de funcionar bé, però com a mínim que nosaltres ho tinguem firmat i que si després no acaba de funcionar, ho demanem. Llavors, el que faig ara, per exemple, és demanar el certificat d'estar al corrent amb l'agència tributària. Seria aquest pas el que ens estalviaríem, podent-ho consultar nosaltres. I seria això. Aquest acord seria per a poder fer aquestes comprovacions. Alguna qüestió? No. Doncs, Ingrid, com vulguis. Vale. Vinga. Enric Camats, sí, Josep Maria Capdevila, Sí. David Lesan, Sí. Anaïs Camarasa, A favor. Eric Berga, A favor. Jordi Camats, A favor. Anna Belló, A favor. Jordi Verdú. A favor. Doncs aprovat per unanimitat. Seguim al punt número 10, que és informes d'alcaldia, que no n'hi ha. Punt número 11, que és assumptes d'urgència, i tampoc en tenim cap. Passaríem al punt número 12, de pregs i preguntes. Perdona, Jordi, la numeració que tinc jo a l'ordre del dia és diferent, però ja és això, potser? Sí, 10, 11, 12 queda ficat. Informes d'alcaldia 10, assumptes d'urgència 11, pregs i preguntes 12, no? És això? Dec tindre una versió... Estic mirant les propostes del ple, però no em quadra... No, perdó, estava mirant l'índex i no em quadra bé. Perdoneu. Deu haver un és això, error. que no. Sí, és que no consonava Deu haver un l'índex. error en la Dispenseu. numeració. Gràcies. Vale. Vale, jo només, nosaltres teníem només un parell de coses molt senzilles. La primera és preguntar-vos per com està tot el tema de la situació, de si s'ha fet algun tema d'investigació amb tots els incidents que van passar al tema de la serreta de Corbins. Jordi, em sembla que ho vam comentar pel WhatsApp també, i si hi havia algunes novetats o quines gestions s'estan fent, etc. I després, l'altra, que també se pot valorar en acabat a nivell d'Ajuntament i tot això, cada vegada més ens demanen tot el tema de que les factures han de ser electròniques en aquest cas.
I ara quan vam gestionar tot el tema de la justificació, per exemple, del pla local de joventut o quan demanes factures als proveïdors, etc., es dona la situació aquesta de els codis DIR, el no sé què, que si fes-ho pel W2 router, que si envia no sé què. Hi ha alguns ajuntaments que tenen una pàgina com web, no una pàgina web, dintre de la pàgina web de l'Ajuntament tenen un espai específic que és només de proveïdors, on tota aquella informació està com molt detallada del que ha de fer un proveïdor a l'hora d'emetre la factura electrònica com a tal. Sí que com a Ajuntament de Corbins ho tenim, això, has d'anar com a, em sembla que és a l'apartat aquell de seu electrònica, allí et diu factures electròniques, fas clic, però has de fer com 4 o 5 clics per arribar, diguéssim, a puesto, no? O el tema del codi aquest, del número aquest famós, del codi DIR, hi ha administracions que costen més de trobar, hi ha gent que ho té a la web, hi ha gent que no i l'has de demanar, l'has de passar al proveïdor. Llavors, senzillament, si se valora com positivament, de manera positiva, és el fet de dintre de la pàgina web de l'Ajuntament obrir com un espai que fos el de proveïdors, on tota aquesta informació ja està detallada allí amb links, amb els enllaços, amb la documentació que es necessite o que es demane. El Consell Comarcal, que això ho té bastant bé, a la pàgina web mateix del Consell té aquest espai de proveïdors, que si vols també, Jordi, te puc enviar l'enllaç directament perquè us feu més la idea del que vull dir, no? I és com una pestanya dins de la pàgina web on un proveïdor que ha d'emetre una factura electrònica ho té allí i no has d'anar com amb e-mail de dir aquest és el codi DIR, aquest no sé què, després fes això, fes allò altre. Si ja ho tenem i ja està funcionant correctament, no cal fer res. Si pensem de dir, hòstia, és una manera d'endreçar-ho i potser agilitarà o facilitarà. Això també la Ingrid o la gent de l'administració ho pot dir més de dir, ja David, ens entenem així, no hi ha cap problema. Si no, estaria bé com afegir-lo i tindre'l en compte, perquè queda com tot més centralitzat i amb un clic ho tens tot allí. Ja està, només era aquestes dues coses. Sí, començant amb aquesta segona, també ens ho dirà més la Ingrid, però personalment no costa gens posar una pàgina més amb una de les pestanyes de la pàgina web i posar aquesta informació i potser fins i tot... Això ens ho dirà més la Ingrid, que digui la seva, però potser sí que els serà més fàcil dir que entrin a la pàgina web, que allí veuran un apartat on tenen el codi i els enllaços per carregar-les directament, que no dona tota aquesta informació. No sé, tu, Ingrid, com ho veus? El que ens trobem més aviat és que les empreses que estan acostumades a fer factures electròniques ja és com molt automàtic, no et pregunten. Ells, de fet, tenen programes ja que s'ho fan ells. El problema més aviat són les empreses que això no ho tenen interioritzat i sí que no saben massa bé com funciona. El que passa és que ens trobem que tampoc tenen aplicatius ells per a poder fer aquestes factures per fàcil, en el nostre cas, no? Llavors sí que hi ha webs gratuïtes per internet que ni recomanem alguna que coneixem, no per res especial, sinó simplement perquè la coneixem, i intentem donar-los les solucions a través d'aquestes webs gratuïtes, però sí que no estaria de més posar aquesta informació. De totes maneres, està molt bé, però és veritat que a la gent que li costa el tema de la informàtica, que és el problema que tenim, que la llei va per una banda i després la gent que hi ha darrere, els proveïdors, de vegades no tenen facilitats informàtiques, els hi costarà igual. Vull dir, els hi passem el codi DIR sempre i tot, i molts no se n'acaben de sortir o costa una mica, la veritat. Però sí que si ha de millorar, jo no hi veig inconvenient, la veritat. Clar, amb tot això, superbé el que dius, no? La gent que està acostumada o que s'hi ha anat ficant és un plis-plas, però sobretot amb gent que ara ens hi trobem cada vegada més perquè l'administració arribarà un moment que realment totes han de ser electròniques, tot aquest altre sector ja haurà d'anar entrant. Nosaltres també, quan ho fem al Consell, assessores amb el tema aquest de l'aplicatiu aquest de l'V2 Router, per exemple, no? Perquè és com bastant fàcil, però jo la primera vegada que em vaig fer també tutorial al YouTube, que també sort que hi ha un supertutorial de com funciona aquest traste i si el segueixes bé, no? Però més enllà d'això és tota la part aquesta prèvia de dir els codis DIR, els enllaços, hi ha gent que ja li fica l'enllaç directament a l'aplicació aquesta de l'V2 Router perquè tothom la valora molt bé i realment és una aplicació que funciona molt bé, el fet de com trametre, etc. I ja et dic,
quan acabem, si de cas, Jordi, t'envio només l'enllaç aquest de com ho té la pestanyeta aquesta al Consell, que penso que està molt ben indicat tot. Inclús, de vegades, gent que és la primera vegada que t'ha de presentar la factura i que a vegades ha d'omplir aquell document de pagaments, no sé què, no sé quantos, doncs també hi ha l'enllaç allí, no sé què. I bueno, és una manera, almenys la part conceptual, de facilitar-la. Tot i que això no evitarà que si l'han de fer, doncs la primera vegada que l'hagin de fer els hi costarà i després aniran agafant soltura, no? Però com que ha de desaparèixer el paper també, doncs ho haurà de fer més tard o més d'allò, tots i totes s'hi hauran de ficar. Sí, ens mirem la guia del Consell com ho té i ho adaptem aquí a casa nostra i tant. Parlem amb el Marc, que també se'n fa un fart del tema factures i que sigui això intuïtiu i fàcil, que sigui com uns passos. Sembla bé, sembla bé. I l'altre tema de Serreta, com ja et vaig comentar, David, els companys de Serreta, això de posar l'Eric i el Jordi, afegiu tot el que hem de deixar. Després que uns companys en bicicleta informessin que havien pinxat en una zona concreta, en aquest cas eren 5, els companys de la Serreta es van desplaçar al lloc per a veure si trobaven que ho havia provocat. En aquest cas ho van trobar i era aquesta trampa, eina, diguem-li com vulguem, amb tota la mala folla del món per fer mal. No només per pinxar, sinó per fer mal, perquè, com comentàvem, hi va veure les fotografies, si algú va caminant o corrent, o amb la mateixa bicicleta, si pinxes i caus, doncs l'accident està assegurat. El fet és que després de la difusió a xarxes, que va funcionar molt bé, persones van també desplaçar-se a l'espai per intentar veure si en trobaven més. I això va passar l'endemà, en van trobar un altre. I els companys de la Serreta es van desplaçar per a veure si en trobaven més i en van trobar un parell més, si no m'equivoco. El fet és que, com heu pogut veure, la premsa, deixant de banda que a vegades els agrada aquests temes, per un tema sensacionalista a vegades, però la veritat que ens ha funcionat, més del que pensàvem, perquè se n'han fet molt ressò i ens han ajudat molt. Després, com ja et vaig comentar, tot i ser a la Serreta, era al terme de la Portella. I en aquest cas em van fer participar al seu ajuntament perquè no eren sabedors, no ho sabien, i els hi vam dir que amb l'associació de la Serreta i l'Ajuntament de Corbins volíem fer denúncia conjunta. I els hi vam dir que ja que era el seu terme, que a veure què en pensaven i què volien fer. Es van sumar a fer la denúncia conjunta i es van desplaçar aquí. Això va començar el dia de Reis, jo ja em perdo dels dies, disculpeu, però crec que era un dilluns, crec que va ser el dilluns, després de Reis, que vam quedar tots a l'Ajuntament amb una patrulla dels Mossos d'Esquadra per fer la denúncia. En aquesta denúncia, el denunciant en aquest cas era l'alcalde de Portella perquè és el seu terme i nosaltres els hi vam traslladar les trampes que havien preparat expressament per fer mal i per caure, vull dir, no era res aprofitat, cap eina aprofitada, sinó que era inventada per poder col·locar en aquests espais i clavada, que quedi dissimulada i tapada per poder provocar accidents i fer mals. Ens trobem que en aquest cas el terme de Corbins, com bé sabeu, és comunal, que tot el tema de les trialeres es troba, que és de la Generalitat, però cedit a l'Ajuntament. En el cas del terme de Portella sí que hi ha una part que és privada, que no coincideix on van ser les trampes, crec que no, però que sí que donen permís, en aquest cas permeten que es passi per les trialeres que hi ha en aquella zona i els Mossos estan investigant. Sé que han fet diferents entrevistes, a mi em van trucant de tant en quant per si sé alguna cosa més. És veritat que entre pobles, com bé sabeu, sempre se'n parla i es diuen noms o es diuen persones, però clar, ningú té la certesa que ho ha pogut fer, però la veritat que els Mossos van flipar com tots nosaltres i la veritat que també tenen ganes de trobar-ho perquè és surrealista que algú pugui fer això. Sé que han entrevistat el president de la Serreta, van parlant amb l'Ajuntament de la Portella, amb associacions de la zona i amb nosaltres i van investigant. També és cert que es veu que també no era la primera vegada que havia succeït, sinó que fa molts anys també havia passat alguna cosa semblant, que pot atribuir a que pugui ser la mateixa persona i això també els Mossos pensen que els pot ajudar a trobar la persona en concret que ho ha pogut fer. Però ara mateix, si ho haguéssim sabut, us ho hagués dit ja de qui és. Però els Mossos estan a sobre i ho estan investigant. De moment no se n'han trobat cap més.
Vale, sí, era més saber les gestions aquestes i ja està. Jo sí que havia, cada X temps anava d'allò, però em sembla que va haver un temps també que això havia passat a Rosselló, Conto, amb altres municipis. Aquí va ser bo també tot, la immediatesa de reacció i des de luego amb premsa ha sortit moltíssim i no només en un àmbit local, sinó que també espero que aquestes coses, facin una mica de frenada o que algú s'ho miri d'una altra manera, però van veure les trampes, per dir d'una manera com a tal, i és això, ja no és de dir espantar la gent o no espantar-la o que no passen per aquí, sinó és anar a rebentar-li la cama o el que sigui, vull dir, està pensat per fer mal, no per res més. Jo crec que se li ha anat molt de les mans al veure la repercussió que ha tingut. M'he despistat que he dit això dels termes i volia dir referent a que ningú té dret, si no és un espai privat, a posar aquestes coses, perquè no és casa seva. Això ho volia dir. De dir, si és casa seva i és un particular i no li sembla bé, parlant la gent s'entén primer i se busca solucions, com va passar el seu dia a Rosselló en altres llocs, o si no, si deixa de passar perquè no ho vol el propietari, però en aquest cas s'ho ha pres com a seu, aquell espai, i per això creu que per allí no hi podem passar. I la manera és això. Diu molt d'aquesta persona i del que pot arribar a fer. No sé si Eric i Jordi voleu dir alguna cosa més al respecte. Jo afegir-vos que ja ens hem posat d'acord també amb l'associació, amb l'altre grup que potser són usuaris de la zona, que és l'associació de caçadors de la Portella, i que ens hem de reunir demà també per anar una, i vull dir que en aquest sentit també hem trobat el seu suport. I que tema premsa, avui també s'han posat en contacte amb nosaltres de 8TV i en principi demà ens volem fer algun tipus d'entrevista o alguna entrevista per fer una notícia breu. No sé, Jordi, si en saps alguna cosa més. Sí, m'han trucat ara fa tot justet abans d'entrar al ple i m'han quedat a les 12 del migdia a l'entrada de la Serreta amb una periodista de 8TV per fer una mica d'entrevista sobre el que ha ocorregut i com està el tema. Una pregunta. Totes estaven al tram d'allí on s'acaba el terme, és a dir, és el secà del Manolo Chino fins a dalt? Sí, Corregó. On hi havia a la Serreta? Totes estaven més aviat, excepte una que estava a prop del sembrat de panís que hi ha dalt al camí, quan fa una mica de curva. Les altres estaven a baix, al voltant del pantà. Hòstia. Sí. Bueno, és una zona que és freqüentada per ciclistes, per gent que va córrer, per caçadors, per gent que hi va en moto, vull dir que és una zona... A veure, no són les Rambles, està clar, però que hi passa gent. No, hi va molta gent. Sí. No sé. Jo quan ho vaig veure vam impactar perquè és que, clar, les punxes eren d'una dimensió una mica sèria. Jo quan vaig veure allò, antigament hi havia hagut algun problema més cap aquí al nostre secà, per dir-ho d'una manera. I no el van trobar, però s'ho van pensar aquí. Però es va quedar una mica així, a l'aire. Nosaltres el vam veure moltes vegades, ara aquest senyor ja no hi és, ja és mort. Però moltes vegades el veiem per allí i dius, què fas? No res, busco, però no hi tenia que ser allí. I clar, només tenia accés a través del nostre secà cap baix, perquè per l'altre costat no hi podia accedir, o a través del secà del Manolo Chino. Clar, i veus allò, i aquells eren els inicis que la gent hi començava a anar. Eren molt al principi. Però clar, com això jo no ho havia vist mai. Una de les pistes que no es va fer mal ningú. Una de les pistes dels Mossos és el fet de la bona elaboració que ha fet. Aquesta persona de soldant sap, s'hi dedica segurament, i això també és una pista que els hi pot donar informació, pensem. I ells també pensen així. I el fet que hagués passat fa un temps, que en aquell moment, semblant al que s'ha explicat tu ara, Enric, va quedar amb no res, no es va tirar endavant cap denúncia ni res, ara sembla que això pugui aportar més informació per part de la investigació. Llavors, Jordi, pel que heu comentat, entenc que totes les trampes trobades estan al terme de la Portella, més aviat a Corregó, a la part de Corregó. Sí. Això també és una via que els Mossos suposo que no en tindran en compte. Sí. Això no deu ser casual.
No, està clar que no. Ja està. No, perquè a més estaven col·locades en llocs molt estratègics. I molt ben camuflades. Perquè el que diem tota l'estona, el no saber res, tots els pobles se coneixen la gent. Tots diuen els mateixos, diuen noms, però clar, si no sabem amb certesa, doncs no podem dir res més. No, clar. Si no ho has vist, Sí, és aquest el problema. això és el que diu el Jordi, si es fa una investigació, suposo que tard o d'hora arribaran a algun puesto. Sí, o almenys li poden fer preguntes i almenys que li serveixi de que estigui tranquil durant un temps. Ara, realment és tindre, no mala bava, no. Lo següent, Perquè el que vaig veure a les fotografies vaig dir, per l'amor de Déu, com pot fer una persona això? Perquè està bé del... En fi, no sé. Sembla bastant increïble. I tant, jo crec que no està bé. Primer punt. I ell ja no està bé. I jo crec que se n'ha adonat, jo crec que ell ha tret la son, només amb la que s'ha armat i se n'ha parlat. I jo no sé, tinc confiança que sí que ho trobaran, perquè amb aquestes pistes sembla que quasi bé és com allò del quién és quién, que vas baixant cares i en queden poques ja, sembla, Però bueno, ja ho veurem. Però bé, els Mossos, allò que a vegades tens la sensació que potser no els és prou important i la veritat que s'ho han pres molt en sèrio i estan molt a sobre, la veritat. És que realment, no sé quin d'allò, perquè és que no... Vamos, jo crec que no molesten a ningú, perquè no passen... Vamos, no ho sé. Però això, Enric, és com si nosaltres ens penséssim que la serreta només és nostra. No, que no pogués passar ningú més corrent, ningú més en bici, ningú més caçant. I nosaltres ho fem al revés, que la gent vingui, vull dir, si ens agrada. Clar, sí. Són maneres de pensar-ho. Totalment d'acord. Ell se pensa que allò és seu i que nosaltres molestem, i a mi, jo que vinc uns ciclistes de fora, encara que només vaig a córrer, doncs a mi jo ho trobo bé. Jo estic content de veure gent de fora fent esport aquí al poble. Molt més que facin esport així que no pas una altra cosa. Hòstia, allò està per gaudir. Aquelles vistes són molt xules. Sí. I fas esport i, hòstia, tot és saludable. Per això és que no acabo d'entendre un motiu per fer-ho, perquè és que fins on jo sé no xafen una finca concreta, no sé, d'un bocí molt, entre cometes, delimitat, però tot el més, hòstia, és comunal. És que ni a Corbiny, ni a la Portella, ni a Corregó, si no se m'apures, que és el tram una mica més així. El de Corregó, Enric, no ho sé, perquè ha dit l'Eric tu que estàvem per baix, no sé dir-ho... Sí, és a baix de tot. El pantano aquell és de la finca de Corregó. Exacte. Sí, exacte. Però sí que tenim contacte amb l'administrador de la finca, amb l'encarregat, el Víctor, i sempre ens ha manifestat que no hi havia problema i teníem el seu permís verbal sempre per accedir-hi i per treballar-hi. Vull dir que en aquest sentit ja descartem totalment que tingui cap relació amb la propietat de la finca. Això de ser algú altre extern a la propietat... El que ha dit el Jordi, que es deu pensar que és d'ell o d'ells o dis-ne com vulguis. Inclús hi ha zones allí que mira si és més delicat, que hi ha abocaments il·legals. Això jo sí que ho trobo més fotut. Hi ha zones concretes amb abocaments il·legals de runa i d'altres coses. I per desgràcia d'algun veí d'aquí al poble, però ja està. I nosaltres n'hem recollit alguna d'abocament d'enquestos. No sé en terme de Corbins, però com que al costat del pas nostre n'hem plegat de runa d'allí. I tant. Hòstia, i dius, cago en Déu, i ara per córrer, en fi, sense comentaris. I tant. Si tenim més notícies i s'acabés trobant que és el que volem tots, us ho diré. Molt bé, doncs. Merci, molt bé. Doncs si no hi ha res més, ho deixem aquí. D'acord. Molt bé, bona nit. Merci, moltes gràcies. Bona nit. Adéu, bona nit. Adéu. Adéu.